projecte de restauració ecològica de la Noguera Pallaresa a la Conca de Tremp el que pretén és naturalitzar una mica més aquest espai que ha estat antropitzat des de fa segles. És un projecte que fa anys que dura, l'han anat participant diferents actors i una mica el que ens plantegem és a veure si les zones on hi ha més potencial de restauració doncs es pot avançar en millorar aquest estat ecològic. Processos ecològics que segurament que convindria millorar en aquests trams seria, per una banda, la connectivitat fluvial, que queda molt interrompuda per preses i rescloses i pels embassaments, i per tant aquí sí que es podria treballar en millorar aquesta connectivitat, o bé eliminant preses en desús, o bé construint-hi dispositius per la fauna, perquè hi pugui haver-hi mobilitat. Per tant, millorar la connectivitat fluvial serviria per millorar la població de truites, per exemple. Doncs el procés que tenim en ment de poder recuperar de forma més àmplia és la dinàmica hidrològica. La idea seria poder donar més llibertat al riu perquè els espais que ara mateix estan semiabandonats als marges i que tenen molta amplitud, doncs, cada vegada que augmenta el cabal, doncs, l'aigua pogués entrar i sortir amb més llibertat de la que està ara, que està molt constrenyit a la llera principal. A les Nogueres i els Segres en aquest tram està molt encaixonat, hi ha moltes motes, i per tant el que es podria fer és recuperar amplada fluvial en alguns trams per tal que quan hi hagués avingudes i cops de riu pogués obrir-se i ampliar-se la llera del riu i que per tant això ja et serviria per reduir el risc d'inundació. L'estratègia seria aquesta, de minimitzar les actuacions i que els processos funcionessin per si sols. Amb això, amb un mínim d'intervenció humana, com podria ser reintroduir l'herbivoria en espais que s'han tapat molt de canyissars o de sotabosc, o això, una excavació puntual de bases, però que generés una entrada de cabal al moment en què tinguessis més aigua al riu, però que la dinàmica una mica la portés al mateix riu. Les dificultats és que al riu hi ha una diversitat d'actors bastant important. Llavors, no sempre aquests actors estan d'acord amb que la conservació ecològica és una prioritat. I molt sovint les activitats que desenvolupen tota aquesta sèrie d'actors passen per davant de la conservació ecològica. Per millorar aquests processos el que s'hauria de fer segurament és intentar buscar quins actors del territori poden ajudar a això, ja siguin propietaris privats, ja sigui administració, i treballar de manera conjunta.